Bé, continuem amb la següent part de la pràctica 4, en la que hem de calcular a partir de les dades de laboratori els valors tant de la variable de nivell com de la variable de flux, de la respiració del sol. Com fem això? Doncs és molt fàcil. Per això, el que hem de fer és agafar les vostres dades de laboratori, tindreu una taula Excel o tindreu els valors en alguna part i el que farem és, en primer lloc, calcular la massa del sol, la quantitat, els quilograms de sol que tenim per metre quadrat. Com fem això? Doncs a partir de la fórmula de la densitat aparent. Si en aquesta fórmula despegem la massa, el que tenim és que la massa és la densitat aparent per el volum. Com calculem el volum? Doncs molt fàcil. Si tenim la superfície, que és d'un metre quadrat, que és la nostra unitat bàsica de treball en aquest model, i a més coneixem la profunditat del sol, la profunditat útil del sol, que és de 20 centímetres. Això ho podeu mirar al guió que vos hem passat d'aquesta pràctica, que assumim que és de 20 centímetres. Doncs, si tenim la superfície i tenim la profunditat, que és de 20 centímetres o 0,2 metres en aquest cas, podem calcular el volum en metres cúbics. D'acord? Ja tenim el volum. Què ens falta? Conèixer la densitat aparent del nostre sol. Com podem calcular la densitat aparent? Doncs una forma molt fàcil i útil és mitjançant la textura. La textura, la quantitat de llims, arenes i argiles que tinguem al nostre sol està relacionat amb la densitat aparent. Aquestes dades de textura les coneixeu perquè a les pràctiques de laboratori heu calculat les diferents fraccions. D'acord? Una vegada coneixem les fraccions, podem relacionar el tipus de sol, el tipus de textura, amb la densitat aparent. Com coneixem les diferents fraccions? Doncs, segurament, als resultats de les vostres pràctiques no teniu les tres fraccions per separat, sinó que estan sumades. Tindreu la suma de llims fins i argiles i també la suma d'arenes i llims gruixuts. D'acord? Com calculem la quantitat de llims? Doncs assumim que són la meitat. Si tenim un 40% de llims fins i argiles, doncs 20 seran llims fins i 20 seran argiles. D'arenes i llims gruixuts, doncs serà el mateix. Assumim que són la meitat. Si tenim un 60%, un 30% seran d'arenes i un 30% seran de llims gruixuts. Doncs, si fem aquesta separació, els llims seran 20%, les arenes seran el 30% i els llims serà la suma de 20 i 30, seran un 50%. D'acord? Això és un exemple que jo m'he inventat. Vosaltres utilitzeu les dades que heu obtingut a les pràctiques de laboratori. Una vegada ja teniu els valors de les tres fraccions, de llims, arenes i argiles, classifiqueu els vostres tipus de sol segons la textura i aneu a la taula i ho relacioneu amb la densitat aparent. Una vegada ja teniu la densitat aparent, ja podem anar a la fórmula i calcular la massa del vostre sol. La quantitat de quilograms que tenim per metre quadrat. D'acord? És molt fàcil. El següent pas per a calcular la quantitat de carboni, de matèria orgànica que tenim al nostre sol, és molt fàcil també. A les pràctiques també heu valorat el percentatge de carboni orgànic que teniu al vostre sol, tant per a sol forestal com per a sol agrícola.
Això és un exemple. Val? Vosaltres tindreu el vostre valor corresponent, que pot ser paregut o semblant a 1,81%, 1,23%, voltant estos valors. Pot ser més o pot ser menys, val? Depèn del vostre sol. Doncs si tenim el percentatge de carboni orgànic respecte a la quantitat de quilograms de sol, val? Doncs és molt fàcil calcular els quilograms de carboni per metre quadrat. Si tenim, per exemple, 400 quilograms de sol, val? Per metre quadrat, doncs multipliquem per el percentatge de carboni que tenim. Val? Pues si és 1,81%, pues en tant per 1 serà 0,0181. Val? Per tant, en este exemple que jo m'he inventat, la quantitat de carboni seria 7,24 quilograms de carboni per metre quadrat. D'acord? Ja tenim la quantitat de carboni per a la nostra variable de nivell, doncs anem a Estela, aneu a que estiga en la modalitat de ficar valors en el xi quadrat aquí dalt, cliquem a la variable de nivell i fiquem el nostre valor, 7,24. Recordeu que les fraccions se posen amb punt, no amb coma. Li donem a l'OK i ja tenim el càlcul i el nostre valor de la variable de nivell ficat dins del model Estela.